de conformar amb el bronze. I els grans favorits ja en pista. De la Gran Bretanya, Ian Jenkins, de 26 anys, i de la mateixa edat, Tracey Solomons. 69-47 la puntuació que van obtenir en el programa curt. I ells van ser els segons classificats l'any passat, darrere de Tricia Barton i Bart Lancome, nord-americans, que aquest any no són presents. El programa lliure basat en la peça Conan el Bàrbar. Aquí vemos... increïble. Esa pirueta és increïble. Un traje muy original. Un vértigo. La superior. Y el Axel lanza. Muy bien. Y ahora, atención. Efectivament, aquesta és la part més espectacular. Aquí els veuen molt ben avinguts, però sembla que quan entrenen les coses no van tan suaus i fins i tot entrenen un per cada banda. Una figura muy original. Y de gran equilibrio. Porque como subas mal ya no subes. Son solistas en un espectáculo en Blackpool. Y ahora un doble salto lanzado. Els dos pròxims mesos, Ian Jenkins i Tracey Solomons estaran a Bangkok. Dos mesos de solistas en un espectáculo. Otra figura súper original. Y él lo confirma. Efectivament, amb la cara paga i en Jenkins. I una pirueta també. La medalla d'or és al seu abast. El doble salto. Una perfecta coordinació. Sí. Otra pirueta espectacular. Todas estas figuras acrobáticas a nivel amateur no se hacen tanto porque no cuentan. Y el final es... En el Mundial Professional sí que compten i venen a confirmar que Ian Jenkins i Tracey Solomons de la Gran Bretanya, que l'any passat es van haver de conformar amb la medalla de plata, podran aconseguir en aquests Mundials Professionals 88 la medalla d'or.
si no hi haguessin sorpreses, que esperem que no n'hi hauran, quedaran els patinadors per parelles en la mateixa posició exacta en què van quedar després del programa curt. Y les ha salido perfecto y hasta los jueces querían aplaudir. Efectivament, se'ls escapaven els aplaudiments als jutges i deus a tot arreu. Todo, dices. Tots són deus. Per primer cop en aquests mundials professionals de patinatge artístic sobre gel, 1988, 10 en tots els aspectes, passant per passes, salts, aixecaments, cabrioles, impressió artística, música, coreografia i el públic, que evidentment tampoc ha fallat i ha posat 10 en tots els seus 10 components. Així doncs es confirma, sens dubte, la medalla d'or de la parella britànica Ian Jenkins i Tracey Solomons. Medalla de plata, l'or per la parella britànica, la plata pels nord-americans Tony Paul i Terry Pagano i medalla de bronze pels nord-americans Frank Sweding i Anita Hartson. Així doncs, amb aquestes medalles ja repartides pel que fa a les parelles i agraint una vegada més els comentaris tècnics de Marta Olozagarre, ens acomiadem des de la pista de gel de Jaca, veient aquesta abraçada que es fan els guanyadors de la medalla d'or per parelles. I els convidem a...